Aquest Nadal a Vic tindrem moltes oportunitats, molts pretextos per venir, sigui per venir a comprar o per venir a gaudir de totes les activitats que hem preparat, dels tallers de Nadal a la plaça dels Màrtirs, de les fires d'artesans i brocanters, del Saló de la Infància, amb aquest lema que aquest any hem volgut crear, que és el món dels dracs. Tenim un munt d'activitats esportives, activitats culturals a l'Atlàntida amb els pastorets. Tenim la ciutat preparada per gaudir d'un Nadal, un Nadal que volem que sigui Nadal amb propòsits, perquè tots tenim bons propòsits i creiem que Vic és un lloc ideal per portar-los a terme. I un d'aquests propòsits és que aquest any hem volgut encendre els llums una setmana més tard per sensibilitzar sobre aquesta qüestió i per explicar que són amb tecnologia LED i que, per tant, tenen una despesa de consum molt mínima i que ajuden a engalanar la ciutat, a fer una ciutat viva, bonica per tothom, per passejar-hi i per venir a gaudir d'aquesta cinquantena d'activitats que hem preparat des de l'Ajuntament amb totes les entitats de la ciutat.